Bon dia i benvinguts a l'aula de música de l'escola. Som la classe de tercer A i us anem a oferir el concert de primavera. El programa estarà format per cançons populars que cantarem i interpretarem amb flautes i els instruments de la milícia. Esperem que us agrade molt. Que cantarem és el poll i la fusa i ens parla dels preparatius al casament d'aquests dos insectes els quals sense tindre res reben l'ajuda d'altres animals. Thank you.
popular valenciana. Es diu Totes les monges. Escoltareu una barreja entre les notes de l'escala i la història d'aquesta obra. Us interpretarem algunes cançons que hem estudiat al llarg del curs amb la flauta del bec. Estigueu molt atents perquè ja us falta menys per aprendre a tocar-la. Començarem amb melodia tradicional, una cançó popular alemanya. Per flauta de bec, que veus és agradable de tot el curs. M'he perdit el paper de sonarà. Thank you.
de la flauta amb només dues notes, el la i el si. Carmen, toca, vols tocar-nos el la perquè sàpiga com se fa? Mireu, mireu, té que tapar dos forats. I Paula va tocar el si. Bé, doncs en aquestes dues notes hi toca la cançó de la polca. Ara veureu que xula.